estàndard quins resultats hem obtingut per cadascun dels descriptors que hem presentat. Veiem que el millor comportament ve donat pel color structure i, de totes formes, tots ells són valors propers als donats pel propi estàndard, la qual fa que el sistema el podem considerar fiable. També destacar que, fins i tot en el cas del color structure, ha estat millorat el resultat utilitzant una mesura, la Jeffrey Divergence, diferent de la proposada en el propi estàndard. Anem a veure ara què passa si combinem tots els descriptors. Quins resultats obtenim quan utilitzem el mètode de fusió que he presentat. Tenim que al combinar-los tots, el resultat no és tan bo com podríem esperar. Per què? Perquè el color structure per ell mateix millora el resultat que obtenim fusionant-los. Això és degut perquè quan en un grup de treball hi ha un expert, un que destaca sobre tots els altres, es veu influenciat negativament. En canvi, si fem la prova de treure l'expert, és a dir, fem la prova de combinar els descriptors sense el color structure que tenen un comportament semblant, veiem que al fer el mètode de fusió els resultats milloren els obtinguts individualment per cadascun d'ells. Finalment, extreure'n les conclusions i quines línies de treball ha obert aquest projecte. S'ha implementat un motor de cerca basat en imatge, al qual hem utilitzat programació genèrica i elements com iteradors i descriptors col·laboratius. S'han utilitzat descriptors que estan definits amb un estàndard, en MPEG 7, que això fa que l'eina que hem desenvolupat sigui més fiable. Hem proposat i analitzat diverses mesures de semblança per cadascun dels descriptors que hem presentat. Hem presentat un mètode de fusió que consisteix en donar un pes específic a cadascun dels descriptors. Hem utilitzat la mateixa base de dades que MPEG 7 per tal de poder corroborar els resultats obtinguts i hem vist que el color structure ha donat els millors resultats i la combinació dels altres tres descriptors aconsegueix millorar els resultats aconseguits individualment. Pel que fa a les futures línies de treball, la principal és el motor de cerca basat en regió. És a dir, ara el que podem estar interessats és en una zona particular de la imatge i no en tota ella. Aquesta línia de treball serà en la que es basarà la meva futura tesi i en la qual, com ja he comentat, ja s'han implementat els descriptors també a nivell de regió, amb decisions i supòsits que s'han hagut de prendre, ja que un cop presentats els processos d'extracció podem veure que no és obvi, per exemple, com una pilota la podem dividir en 16 subimatges. Una regió pot tenir una forma arbitrària. Una altra línia de treball és estudiar nous mètodes de fusió que poden consistir, per exemple, en la normalització de les distàncies de cadascun dels descriptors. Per últim, presentar dues línies de treball que ja estan arrencades per part de projectistes del nostre propi grup de treball. Una d'elles és tècniques de relevance feedback, on l'usuari diu al sistema quins resultats considera rellevants, de manera que el motor de cerca aprofita aquesta informació donada per l'usuari per, en una segona iteració, mostrar uns resultats que responguin millor a les expectatives de l'usuari. I el clustering o agrupament. Si estem treballant en una base de dades, com en aquest cas que era de 200.000, el que tenim és que si busquem un presentador de notícies com pot ser el Pellicer, trobarem moltes imatges que són pràcticament idèntiques a la donada. Potser no ens interessa aquest comportament, potser ens interessa un comportament més com el de baix, més semàntic, no
on totes aquestes imatges quedin representades per una i després, a partir d'aquesta imatge, pugui tenir accés a totes les que queden representades per aquesta. Bé, per últim, presentar una demo del motor de cerca que he implementat. En primer lloc, escollim la query, l'exemple que utilitzarem per fer que donarem al motor de cerca. He escollit una imatge d'un telenotícies, concretament consistent en una previsió meteorològica. Llavors, a continuació, aquí podem escollir quin és el nombre de resultats que volem que siguin presentats. Al panell de descriptors escollim els descriptors, en aquest cas el color structure, i aquí baix tenim el panell de l'espai de cerca. He escollit una base de dades que conté sobre unes 15.000 imatges, perquè us feu una idea. De manera que anem a veure quins resultats obtenim mitjançant el color structure, els quals vindran presentats, com ara veurem, en aquesta zona de la pantalla. Veiem que, tal com esperàvem per resultats mostrats anteriorment, tots fan referència a previsions meteorològiques. Anem a provar ara el color layout. Per lo que ja us he explicat, el resultat que esperaríem seria pitjor, ja que el color structure és el que dona els millors resultats. I efectivament veiem que les 7 primeres són bones, la 9ª i la 11ª també. Si utilitzem el dominant color, veurem que tampoc té la resposta que té el color structure, però també la podem considerar prou bona. I per acabar utilitzem veure quin és el comportament del texture edge histogram i veiem que les 10 primeres són semblants a la donada. Anem a fer ara la prova que he proposat durant els meus experiments, que és aquests 3 que tenen un comportament semblant, anem a utilitzar-los conjuntament a veure si millorem els resultats que hem obtingut. Veiem que el temps augmenta, ja que s'ha de computar la distància de 3 descriptors i no només un d'ells. Però obtenim fins a 16 imatges corresponents a prediccions meteorològiques. Per últim, dir que en aquest panell de resultats podem accedir a cadascuna de les imatges per veure els detalls, la posició i quina ha estat la puntuació aconseguida. I bé, això és tot. Moltes gràcies per la vostra atenció. Molt bé, moltes gràcies, Carles. Doncs, tu presentació...